avui no podrem gravar vídeo de Llengua Ferits perquè no passa l'autobús. Que sí, que passarà, però que has mirat els horaris. Fa molta estona que estem esperant. Sí, més o menys, havia de passar ara, però res, Què fem? Doncs fem una cosa. Digues. Vosaltres, aprofitem aquest tema per parlar dels transports, perquè sabeu que per tema de llengües nosaltres ens movem per tots els territoris, oi? Per al mar, per terra, per l'aire fins i tot. Puf! Nosaltres sí que ens hem mogut i esperen l'autobús. Jo vull que vingui l'autobús. Doncs jo marxo. Vaig a buscar un altre mitjà de transport. Som-hi! Vinga, David, anem. Anem a buscar. Va. Sí. Llengua Ferits! Som-hi! De ruta, va! Iuhu! Som-hi! Jess, on som ara? On som? Som en un avió! Sí, un avió! Però, escolta'm, abans, els avions en català... Estàs bé? Sí, estic bé. Abans els avions no es deien avions, deien aeroplans. La primera paraula que es va fer servir en català, quan es va inventar l'avió a principis del segle XX, era aeroplà. Sí, com en anglès, airplane. Però després, això t'agradarà, per influència del francès... Del francès? Sí. De veritat, avui no està per res aquesta dona. Per influència del francès vam agafar la paraula avion, que ve del llatí... Has sentit aquest soroll de motor? Soroll de motor? Home, clar, només faltaria que no hi hagués soroll de motor. Home, que per això és un avió. Doncs això, vam agafar la paraula avion, que ve del llatí avis, que vol dir ocell. I per això ara fem servir l'avió. Home, que hauries d'estar contenta que ve del francès. No? Ara aterrem. Ja arribem. Som-hi. Llengua Ferits? Som-hi. Jess! I continuem amb els mitjans de transport. I ara som... On som, Jess? On som? No sé, però jo em mereixo un barco, No, barco no. Bé, sí, barco és correcte, però potser millor vaixell. Vaixell és més genuí del català. I després tenim també, en petit, una barca més petita. Sí. Oi que sí? Què et passa? És que en francès hi ha altres paraules, també. Sí? Quines paraules hi ha? Tenim el bató, tenim el barc... Sí. Això és un abató. Això és un abató. És que em costa parlar francès i tot, ja. Sí, et veig una mica així... Sí. Agafa el mòbil. Ai, sí. Què et passa, Jess? Sí. Jess, perdoneu, no sé què ha passat, no sé on ha anat. En fi, records des del vaixell. Però on és l'autobús? Llengua Ferits, mireu, com el David encara està esperant a l'autobús, doncs jo he volgut agafar el tren i avui som a Gelida. I llavors us parlaré una miqueta del tren, perquè tenim unes quantes modalitats de tren. De fet, el primer tren va ser inventat al segle XIX per als anglesos i per això en moltes llengües la paraula tren ve del verb to train, que vol dir arrossegar. I d'aquí a l'anglès, al francès, al neerlandès, al castellà, doncs venen la paraula train, train, per exemple, ve de la paraula to train. I la llengua germànica, l'alemany i les llengües del nord també utilitzen la paraula, un verb en anglès que és to tug. Això és un funicular. Funicular ve del llatí funiculus, que vol dir petita corda, perquè va així i va arrastrat, arrossegat per un cable. També tenim el tren de la cremallera, la cremallera en francès. I per què es diu així? Perquè, evidentment, els reis tenen aquest aspecte i aquest funcionament d'una cremallera. I el més famós és la cremallera de Montserrat. Doncs això, jo ara vaig agafar aquest tren, el funicular de Gèlida, que és molt famós aquí. Som-hi! Oh, això ha estat molt interessant, oi que sí? Clar, nosaltres ens hem anat movent per tots els mitjans, no, gairebé tots els mitjans. I fixeu-vos que cada mitjà, el vaixell, l'avió, el cotxe, el tren, o qui sigui, no?, el que sigui, clar, ve d'un neologisme, perquè clar, aquests mitjans de transport no existien abans. Llavors això demostra que la llengua, en aquest cas la llengua catalana, també és molt dinàmica, es mou com els mitjans de transport. M'ha encantat aquest. Sí, a tu t'ha encantat molt, però ara estem al mig del no-res i com que al final, que si molt avió, molt tren, molt vaixell, el que sigui, però al final ara som aquí al mig. En aquest camí que no sabem on porta, ja em direu com tornem, fent autostop. No, te'n recordes que tenim també nosaltres el nostre neologisme? Com ens ho fem nosaltres? Home, llengua fugit! Clar, fa temps que no l'hem fet, això. Ho fem? Sí. Doncs vinga, va. Vinga. Llengua fugit, som-hi!